Està més cotitzat a fora que a casa i això l'obliga a passar-se molt temps lluny del seu poble, a la Cellera de Ter. L'artista Xevi Vilaró treballa amb galeristes d'Europa i d'Amèrica i això fa que part de la seva obra no s'arribi a veure mai aquí. En l'actualitat s'inspira en la reivindicació dels sentits. El campanar de la Cellera de Ter l'acompanya mentre treballa des de fa poc més d'un mes. L'artista Xevi Vilaró ha tornat a casa després d'estar un any i mig a Mèxic creant i exposant la seva obra. És el seu principal mercat, però no l'únic. A Califòrnia i Miami també hi té una bona entrada. Encara que no ha deixat de pintar sobre tela, la seva preferència és treballar amb grans formats de metacrilat i il·luminar la peça des de darrere. Això afegeix un component més al seu ja provocador estil realista. És molt contemporani el realisme, no? I s'ha de lluitar per això, perquè el realisme és pintura molt contemporània i molt moderna. El que, clar, és una temàtica que has de tractar i uns materials amb els que has de treballar, no? I has d'innovar una mica amb això. Diu que es basa en el més proper, en l'ésser humà, cap on va la societat, en la mort i la religió. També creu que cal defensar els sentits, com transmeten els seus quadres White Series. Les olors, no? Els records que et queden de la infantesa. Crec que és una cosa molt important en la teva vida, que és que els primers 7 anys et formes com a persona i crec que això és una cosa essencial del ser humà que no s'ha de perdre. I això és el que busco, sense rebutjar la tecnologia, només faltaria, però sí que s'han de transmetre aquests valors. No? Els sentiments que plasma els quadres sovint contraposen tendresa i agressivitat i una temàtica constant, la urbana, la menys viscuda per l'autor. Vilaró diu que prefereix protegir el seu món més proper, al del poble de la Cellera, mantenint-lo en l'anonimat, i pinta el que, segons ell, li és més llunyà, més desconegut. Una aposta que li està anant prou bé.